Els socialistes de l'Ebre han fet aquest dilluns una valoració positiva de l'11è Congrés del PSC, on s'ha aprovat una resolució per impulsar la creació de les 7 vegueries que han de constituir la nova divisió territorial de Catalunya, iniciant, però, el procés amb la creació de la vegueria de les Terres de l'Ebre. En aquesta línia, el president de la Federació del PSC a l'Ebre, Joan Sabater, ha apuntat que es treballarà amb la voluntat que la vegueria es pugui posar en marxa abans del 2011. Sabater ha remarcat que és voluntat del president de la Generalitat, José Montilla, iniciar el procés de reorganització territorial amb la creació immediata de la vegueria de les Terres de l'Ebre, és a dir, abans de les properes eleccions municipals del 2011. El president del PSC de l'Ebre ha explicat que es tracta d'impulsar el procés legislatiu per tal que un cop aprovada la llei de funcionament de les vegueries es pugui posar en marxa la vegueria de l'Ebre a partir dels resultats dels darrers comicis electorals i sense necessitat d'esperar el 2011. La primera de totes aquestes, perquè és la més clara, la que té un reconeixement exterior clar i un consens importantíssim a l'interior, és la de les Terres de l'Ebre i, sobretot, i remarco, ens consta i és voluntat del PSC i del nostre primer secretari, que alhora és president de la Generalitat, d'iniciar aquest procés pràcticament d'immediat que porta a la creació de la vegueria de les Terres de l'Ebre. Per tant, iniciar el procés de creació de la vegueria sense esperar a les properes eleccions municipals del 2011. I per això treballarem no només des del partit sinó des del govern, que és qui té la responsabilitat d'impulsar-ne la creació. Insisteixo, no hi ha contradicció, compartim amb els nostres socis de govern la voluntat d'impulsar això amb rapidesa i que la vegueria de les Terres de l'Ebre, com el conseller Ausàs reconeixia també fa pocs dies en la seva visita a Tortosa, que aquesta sigui una de la primera que es cree, perquè és important de remarcar això, que no té problemes en quant al compliment de l'Estatut i de la Constitució, i això no és un tema menor. Un altre aspecte tractat en el Congrés han estat els recursos naturals. Concretament, el PSC ha aprovat una resolució que recull l'aposta per adoptar una gestió integrada i solidària dels recursos hídrics que permeti la sostenibilitat a llarg termini i l'impuls d'una política d'aigua innovadora, intel·ligent, racional i atrevida, a mesures com la recuperació dels aqüífers, la desalinització o la recuperació i reutilització d'aigües depurades i pluvials. També s'apunta que la interconnexió de xarxes ha de significar una garantia del sistema per abastir d'aigua les zones deficitàries de Catalunya en casos de necessitat. El primer secretari del PSC a l'Ebre, Antoni Sabater, ha remarcat que es tracta d'un discurs coherent i que les mesures previstes pel govern, entre elles la posada en marxa de la dessaladora de Cunit, permetrà alliberar la pressió sobre els cabals d'aigua perquè podrà abastir diferents xarxes de diferents conques. També és veritat que diem el que ja hem vingut dient des de sempre, que en casos de necessitat, específicament, se fa esment a la necessitat, en casos de necessitat, la interconnexió. Però alhora també diem que en casos de necessitat de la interconnexió, que alhora rebaixarien, diguem, la pressió sobre els cabals de les conques, en plural. I per tant, això és precisament el que d'un bon inici hem vingut defensant i hem vingut expressant contínuament. Per tant, en el nostre cas, el nostre és un discurs coherent i és un discurs conegut, d'altra banda. D'altra banda, la diputada, futura alcaldessa d'Ulldecona i nova secretària nacional, Núria Ventura, ha destacat que el fons d'aquesta resolució fa referència al diàleg entre territoris perquè el creixement d'uns no perjudiqui els altres. El PSC de l'Ebre celebrarà la propera tardor el seu congrés territorial a Móra d'Ebre amb la voluntat de posar accent al sentiment de pertinença política i territorial.